Què passa, Bigfoots? Com esteu? Espero que estigueu molt bé. Avui farem potser un dels meus plats preferits, un dels meus plats que més m'agraden. Vull dir, no sé dir-vos el per què, però és un plat que em xifla. Avui la protagonista és l'esvergínia. I avui farem esvergínies farcides. Però farcides de què? De verduretes, tal, una mica més healthy, una miqueta més... No, les farem de carn. Les farcirem de carn de vedella i de carn de porc. O sigui que arrenquem, que tenim feineta. I a més, no us ho perdeu perquè al final faré una cosa molt poc tradicional. Sempre us dic que això és un canal de cuina tradicional catalana i en català, però uns tocs moderns o uns tocs diferents o uns tocs d'altres cultures també podem fer. O sigui que acabarem la nostra albergínia d'una manera que no és tradicionalment catalana, però estarà espectacularment bona. Començarem pelant i picant una ceba. La ceba aquesta la picarem molt bé, molt fineta. Tiretes. Tallem pel mig. I piquem. Agafem l'esvergínia i li fem uns talls. Veieu? Uns talls sense arribar a traspassar. I uns altres així i fem com uns rombes. Molt bé. I a aquesta esvergínia el que li farem és posar-li una mica de sal per sobre. I així el que aconseguim és que tregui una miqueta aquella amargor que a vegades tan molesta. El forn ja el tinc encès, a 200 graus dalt i a baix. I el que farem és aquesta esvergínia posar-la al forn, mentre fem tota la farsa de dins. Ara la deixo 5 minutets que suïn, la secaré una miqueta i la posaré al forn. Per altra banda, anem a començar amb una paella, amb oli i la tiro cap a dins. I anem incorporant més cosetes. Un parell d'alls. Agafa l'all, fer llaminetes i després picar-lo. El que m'agrada és simplement fer com aquests tipus de bastonets. L'all, al ser tan tou, després es desfà dins de la nostra salsa i dins dels nostres continguts. I així l'all no es crema tan fàcilment. Perquè si es crema llavors amarga i llavors no ens agrada gens cap a dins. Vinga. I ho coem junt. Aquí li podíem posar pebrot vermell, pebrot verd, li podíem posar qualsevol tipus d'hortalissa, no qualsevol. Però jo vaig a remuntar-me a una recepta que vaig veure que és antiga i el que posarem és ou dur. O sigui que anem a fer els juntos. Vinga, aquí tenim l'aigua, posem sal, unes gotetes de vinagre, que ja sabeu que això ens ajudarà a pelar-los. I ja podem posar els nostres ous a dins. No sé si s'aprecia, però l'esvergínia comença a suar. Si la deixéssim més, potser millor perquè llavors amargaria una mica menys. Però ara el que fem simplement és secar aquest excés d'aigua i tal qual, sense res, al forn. Anem a que es cogui tot això. 200 graus, a dalt i a baix. I estarà uns 10-15 minuts, segurament. Uns 15 minuts estarà. Molt bé, mireu, ja tenim la nostra cebeta que ja ha agafat coloret, amb el nostre all. Perfecte. Moment de una miqueta de canyeta i de ranci. Vinga, aixecarem sucres. Quina bona olor. Ja hem evaporat tot l'alcohol, aquí ja quasi no tenim un gust d'alcohol. Llavors és el moment de tirar les nostres carns. Les nostres carns, vedella i porc. Per què vedella i porc?
La vedella ens donava un gust més intens i el porc ens donava una miqueta més aquest punt de greix o així. Llavors quedarà molt més melós i no tan dens ni farragut. Cap a dins. La podem fer només de vedella? Sí. La podem fer només de porc? També. Que un porc i vedella queda millor? Sí. Que la podem fer de pollastre? També. De gall d'indi? També. La picada en si és per aprofitar totes aquelles restes de carn que no es menjaven. El pollastre s'aprofitava sencer, l'indiotge s'aprofitava sencer, i si no es feia un caldo. Però guisats o coses així, sempre la picada, o mandonguilles o així, la picada es feia amb totes les restes de puntes que no anaves a menjar. Ara, aquí, una miqueta de sal. Una mica de paprika. I aquí la recepta original ja veureu que és bastant curiosa. Jo de moment aquí el que faré és aromatitzar-la. Li posarem una branqueta de romaní. Ens donarà molts perfums. No us passeu amb el romaní, que és bastant intens. I vaig fer l'altre dia una recepta amb farigola seca, que us deixo la recepta aquí, i a baix. I ja que la tinc, li posarem una miqueta també de farigola. Per cert, una recepta que no us podeu perdre. I per cert, ja t'has subscrit al canal? Subscriu-te al canal, dona una campaneta i estaràs assabentat o assabentada de tots els vídeos que farem aquí, que seran molts. Vinga, va, pinyonets. Posarem pinyonets dins la nostra carn, un grapadet més. Un grapadet més. Vinga, va, que estigui bé de pinyó, que estigui bé de pinyonet. I li donem unes voltes. I deixem que el pinyó deixi d'anar tots els seus gustos dins la nostra carn. Vinga, les buidem totes, les rasquem. Intentant no treure la pell. Que la pell serà la que ens farà de base, serà com la nostra barca. Molt bé, un cop les tenim així, el que fem és picar una miqueta tota aquesta polpa. Molt bé, i quan ja ho tenim tot picat, cap a dins. Integrem la nostra esbarzini amb la nostra carn. Molt bé, quan ja està tot integradet, pa ratllat. Sí, pa ratllat. Pa ratllat, com una culleradeta de pa ratllat, una mitja, vinga. I un gotet de llet. Això ens ho farà tot com més amorós. Molt bé, ja apaguem el foc. I doncs amb el foc apagat, aquesta escalfor, el que fem és tirar-li l'ou. Aquells dos ous que havíem bullit, els he tallat a quadradets, i els incorporem aquí dins. Perfecte. Buah, fa una olor. Molt bé, doncs moment de farcir les nostres esbarzinis. No sigueu rates amb això, ben planetes. I això que sobra, no ha sobrat perquè sí. Ho sabreu en un altre vídeo. Fins aquí puc provar. Vinga, aquí, una miqueta més de pa. Vinga, tiqui, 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 una miqueta. Perfecte. Ara farem com una crosteta. I les posem al forn a tota castanya. Volem que es torni una miqueta aquesta part. Aquesta part del pa volem que es torni una miqueta. Un residuïnet d'oli. I cap al forn. Molt bé, i us
us he dit que acabaríem el plat d'una forma no tan tradicional, vale? I farem com algo que ens refresqui molt. L'esbalzínia és amarga, les carns, l'ou, doncs potser necessitem alguna cosa que ens refresqui. Per això juntarem dos ingredients espectaculars, iogurt gret i cilantre. Això ens donarà una frescor, un aromatitzat. Buah! Serà una manera fantàstica d'acabar aquest plat. Vinga, en aquest iogurt, sobretot que sigui sense sucre, piquem el cilantre. Per només de branquetes, no? I cap a dins. Força cilantre, Força cilantre. Una altra cosa que ens donarà molta frescor, una llimona. Cap a dins. Exprimim bé tota la llimona. Una mica de sal, una mica d'oliva, oli d'oliva. I mira. Buah. Serà una manera d'acabar el plat espectacular. Això ens donarà una frescor, ens donarà untositat. Serà fantàstic. Combinació perfecta. Esbalzínia i iogurt, fantàstic. Molt bé, fantàstic. Doncs vinga, esperem aquest 2 minutets i emplatem. Buah! Pintassa. No necessitem que estigui torrat, cremat, vull dir, simplement que aquesta crosteta estigui més sequeta així. Perfecte, perfecte. Perfecte. Quina agafo? Quina és més maca? Buah, les dues són maques, no? Vinga, doncs aquesta, cap a dins. Juas. Aquesta la guardo. Mireu. Buah. A més, fa una olor. Buah. Vinga, el nostre iogurt que li donarà aquesta frescura. Li donarà aquesta untositat. Perfecte. I uns pinyonets per sobre. Mireu quina meravella. Que bo! Anem a provar això. És com una mica melós amb la llet. Buah, té una olor, fa una olor. Buah! Oh, que bo! Boníssim! O sigui que Bigfood, ja sabeu, feu les alzines farcides, que són espectaculars. Seguiu el canal i el que diem sempre, salut i teca. Ens veiem en pròxims vídeos.